La funció agrupar i resumir permet fusionar les files d'un conjunt de dades en base a les categories d'una o diverses columnes i calcular el valor agregat de terceres columnes o variables. Per exemple, la funció permet fusionar files que representen municipis i calcular la resta de dades per comarques. O, de la mateixa manera, fusionar files que representen mesos en noves files anuals. La funció agrupar i resumir genera una taula totalment nova amb informació agregada de l'anterior conjunt de dades. Aquesta funcionalitat és especialment útil per fer gràfics i visualitzacions. En aquest tutorial s'utilitzarà el Registre Central de Població del CatSalut, el qual conté el recompte de persones assegurades per àrees bàsiques de salut. A partir d'aquest, s'extraurà el número de persones assegurades per grans àrees sanitàries. Per accedir a la funció Agrupar i resumir, entreu a la pàgina Veure dades a través de la fitxa de metadades. Des d'aquí, cliqueu el botó Filtre i automàticament s'obren tres pestanyes. Després, seleccioneu la segona pestanya, Ordenar i resumir, i posteriorment, marqueu la casella Agrupar i resumir. En el desplegable superior, seleccioneu la columna amb les categories per les quals es vol agrupar el dataset. Aquesta columna és Regions sanitàries. Per evitar duplicitats, afegeu la columna Any com a segona variable d'agrupació. En el desplegable següent, seleccioneu la columna Població oficial CatSalut, és a dir, la columna amb els valors a calcular o a resumir. Per conèixer el número de persones assegurades per regió sanitària, es suma el número de persones assegurades de cada àrea bàsica. Per tant, en el desplegable Funció s'especifica Suma. Les funcions disponibles són aritmètiques i generalment s'apliquen a variables o columnes numèriques. Per les variables tipus text o data, hi ha disponible l'opció Recompte, la qual senzillament compta el número de files agrupades. Finalment, per descarregar el nou conjunt de dades agrupat i resumit, cliqueu el botó Exportar i seleccioneu el format que més us convingui. El més recomanat i habitual és l'opció CSV per Excel Europa. Aquesta funcionalitat del Portal de Dades Obertes de Catalunya permet extreure i calcular informació que implícitament conté el conjunt de dades. A més de resumir dades segons l'àmbit territorial, com hem fet amb l'exemple d'aquest tutorial, la funció Agrupar i resumir és molt útil per fer resums anuals de les dades. Aquesta, en definitiva, és una eina imprescindible per manipular i explotar grans conjunts de dades, i més específicament, per elaborar gràfics i visualitzacions. Moltes gràcies per la vostra atenció i a reutilitzar dades obertes!